Pel seu ús i desgast, els centres educatius públics de Ripoll necessiten un manteniment i unes inversions necessaris per fer la vida d'alumnes i professorat més fàcil. L'Ajuntament de Ripoll hi ha fet unes inversions de gairebé 467.000 euros els darrers 10 anys. Sí que hi van haver coses que necessitàvem fer sí o sí, com el tema de l'accessibilitat o tancaments, però també hi han hagut coses doncs, que s'han fet perquè l'ús ordinari doncs, havia fet que es malmetessin en el temps. Entre les intervencions més destacades hi ha la construcció de l'ascensor de l'escola Joan Maragall o també les obres a les cuines de les escoles Tomàs Reguer i Ramon Sorinyac, on també s'hi han fet tasques per millorar l'accessibilitat o canvis en la instal·lació del gas. Des del consistori s'insisteix que, malgrat la pandèmia, no s'han aturat els projectes i les inversions als centres. El tema del pati obert doncs, és un tema que és un projecte que continua i que està dintre del lleure a les places i que el tema de robòtica doncs, ja té tots els elements per també poder-se tirar endavant. Quin és el hàndicap que ens hem trobat? És que, esclar, en aquests anys ens hem trobat 2 anys de pandèmia, però això no ha fet que les inversions doncs, quedessin frenades, sinó que inclús en aquests anys també s'han fet inversions. L'Ajuntament és conscient que queda pendent acabar els tancaments de les escoles i resoldre una qüestió estructural al Joan Maragall, que no representa cap problema actualment.